Amb una trajectòria de 35 anys de professió, Paco Jiménez és un dels grans de la il·lustració valenciana. La seva, però, és una passió que ve encara de més lluny, perquè el primer record que té d'ell mateix és amb un llapis a la mà, dibuixant, reflectint tot el que l'envolta i contant històries. Però no en té prou. Ara, en plena maduresa professional, continua evolucionant. Encaixa bé en la definició de domador de línies, perquè no para fins tindre-les allà on han d'estar per reflectir millor allò que vol contar, despullant objectes i éssers vius per descobrir els traçats geomètrics que els conformen. Per davant, té nous projectes i, per què no, explorar les possibilitats que els nous suports digitals donaran a l'ofici d'il·lustrador. Bé, jo penso que és bonica, com a mínim. De fet, el títol no és meu, va ser de Teresa Duran, que és una gran especialista en imatge gràfica i en llibres il·lustrats. Jo penso que defineix un poc el meu estil, l'interès per la línia i pel moviment que reflectís la línia i les formes que es dibuixen amb ella. Penso que és molt bona definició i, de fet, el text que hi ha dins explicant-ho a mi m'agrada molt i me trobo molt identificat. És un text fantàstic, humorístic, però sí, jo soc un poc així. Sí, costa una miqueta, però sí, acaba domant-les, o això diuen, o sembla, no? Jo diria que sí, que amb esforç i treball acaba col·locant les línies on jo vull, perquè sóc molt meticulós i molt exigent, i per tant les línies han d'estar al seu lloc, no poden estar un mil·límetre més a l'esquerra o a la dreta, no, han d'estar exactament ahí, i per això cal insistir a voltes, no? No és a la primera mai. Sí, penso que podria dir-se que les domi, finalment. L'atac ve després, jo penso en línies. Després l'atac ve per una necessitat d'acabar de donar forma o d'acabar de diferenciar unes formes d'altres per a destacar uns elements i diferenciar-los de la resta, no? Però sempre és un complement. Realment el naixement de les idees venen sempre a partir de la línia. Per a mi la línia és un poc la manera d'expressar-se que està més a prop de les idees, del cervell. L'acció que va des del cervell fins a la realització passa per la mà i la línia és la millor manera de resoldre-ho. Després ja ve tot l'altre, el treball de la forma, del color, de la pinzellada o d'altres qüestions, textures i demés, venen sempre després. Jo crec que aparentment sí. La geometria és més evident, però estava allà des dels meus inicis. De fet, jo ara he analitzat coses que vaig fer fa 30 o més anys, quan era un xiquet, i en tots trobo el mateix interès. El que passa és que jo no sabia igual desenvolupar-lo de la mateixa manera o arribar fins al punt que a mi m'hagués agradat. I per tant, diguem-ne, l'ofici, amb el temps, m'ha fet que ho domini millor i que aconseguisca el final que m'interessa més. No? Pot ser una miqueta filosòfic el que vaig a dir ara, però no s'ha explicat d'una altra manera. Jo penso que tot és geometria, tot és matemàtica, igual que la natura i l'univers podria traduir-se en matemàtica, la imatge i l'art se pot traduir en geometria. I per tant està ahí, jo l'únic que faig és traure-la, evidenciar-la d'alguna manera. I m'interessa molt aquestes relacions que n'hi ha entre formes de diferents tipus que se combinen i que en conjunt acaben tenint una forma determinada que és el que dona un equilibri, és el que dona una forma, una composició. I en la mesura en què aquesta composició té relació amb igual sembla exagerat, amb l'univers, amb la matemàtica pura, això se transforma en sentiment de bellesa, de plaer, de sensació d'identificació. Tu formes part d'aquesta natura, formes part d'aquest univers, gràcies a lo que estàs veient, a aquesta identificació, a aquest sentiment de plaer, quan trobes una obra d'art. Pues va ser fruit de l'amistat. Realment va ser gràcies a un amic, Manel Granell, que és un gran dissenyador i un amant de l'art en general, que m'ho va proposar. Estàvem xerrant en la platja del Perelló, en una terrasseta d'aquestes típiques, sopant per la nit en estiu, i jo estava queixant-me de la mala situació dels il·lustradors i de la professió, sobretot perquè després de tants anys encara jo tenia que lluitar
amb els editors per les mateixes qüestions. I ell, per ajudar-me, va dir, i què si fem un llibre, una mena de catàleg del teu treball? Sí, però jo què sé, això a qui li pot interessar, no? Se va quedar callat, agafar el telèfon, cridar el seu germà, Marc Granell, li va fer algun comentari, alguna proposta que jo no escoltava, i se gira i em diu, ja tens llibre. I com que ja tens llibre? Sí. El meu germà farà poemes a partir dels teus dibuixos. Són dibuixos que jo he realitzat per a altres llibres i que fora de context no, igual no s'entenen o tenen un significat diferent. Però clar, així el que s'intentava és que per ells mateixa tingueren un interès i que aquest interès fora, diguem-ne, l'espurna que fera treballar a Marc, al poeta, que li donaren peu per a ell desenvolupar un poema. Per tant, era una selecció un poc particular que reflectia diferents estils, diferents èpoques, diferents interessos, diferents públics, però només buscaven que això tinguera suficient capacitat suggeridora per a que el poeta treballara a partir d'ell. Sí, és una il·lustració molt lliure la que ha fet Marc. En alguns casos té una relació molt directa amb les imatges i en altres pues, no la té tanta, però com que són poemes bonics i a mi m'interessa molt la poesia de Marc, pues, estic molt content, sí. Depèn molt del projecte. Hi ha projectes que sí demanen una il·lustració molt fidel al text perquè és una il·lustració, diguem-ne, que documenta un ambient o una època històrica o una situació determinada. Per tant, has de ser fidel a aquest segle o a aquesta situació o a aquest moment històric. I fins i tot és molt important que sigui així, perquè si no, no s'entendria, per exemple, pues una història ambientada en la Xina del segle XVIII, sense aquests tratges de l'època. Sense aquestes il·lustracions i, diguem-ne, documentals, no entendríem tampoc l'època, no sabíem d'on agafar, situar-nos visualment en una època, no? Però hi ha altres que són absolutament interpretacions lliures, que, diguem-ne, a l'autor li arriba un text, a l'il·lustrador li arriba un text, però això té que el pot transformar. Des del moment en què el llig i el fa seu, pot eixir d'ahir una cosa completament diferent al text, fins i tot oposada. Però, clar, hi ha projectes que això ho permeten i altres en els que no, que has de buscar aquest punt intermig entre el que pretén l'obra i el que pretén l'il·lustrador. No? Sí, jo encara estic evolucionant, afortunadament. Crec que sempre ho he fet i, de fet, crec que mirant la meva trajectòria hi ha variacions constants. Sempre una mateixa línia estètica, però variacions constants. Però conec casos de gent que sí que s'estanca, que no sap evolucionar. Jo crec que no tinc aquesta mala sort. Penso que podré continuar i crec que tinc moltes coses a dir. Cada temàtica me proposa una manera d'enfrontar-me a ella, com he dit abans. I això sempre dona un resultat diferent. No, no massa. Jo penso que és qüestió més que res d'adaptar-se al llenguatge que ells poden entendre. I no pots parlar o descriure coses complexes filosòficament o teòricament perquè no van entendre-les. Tenen que entendre-ho d'un llenguatge senzill i planer, més directe, amb metàfores senzilles, amb faules, coses d'aquest tipus. No, per lo de més, jo crec que sí que són molt espavilats i ho agafen tot. Tampoc crec, com se pensa sovint, de que una imatge senzilla i senzilla estèticament, vull dir, amb pocs elements, simplificada, naïf, ho entenen millor? No. Jo penso que són capaços d'entendre coses molt simples i molt barroques i molt carregades i molt sofisticades gràficament. Sí, jo penso que va haver empatia, que va haver complicitat des del principi. Tenim un sentit de l'humor paregut i com que quasi totes les històries de Carles són humorístiques, pues, diguem-ne que jo interpreto bé el seu humor i connectem. També són històries, les de Carles, molt fantasioses, molt variades, i com que a mi m'agrada la varietat i estar sempre enfrontant-me a coses diferents, pues, jo sempre que puc he treballat en ell, sempre que puc, i espero continuar fent-ho. Si de cas, la il·lustració valenciana té més color que altres il·lustracions d'altres jocs de l'Estat i fins i tot d'altres jocs d'Europa, però no, jo no diria que és valenciana, perquè hi ha una barreja molt gran.
Jo crec que la gent rep molts estímuls diferents i que en funció de la seva personalitat acaba desenvolupant un estil, una manera de treballar, no? I en dia n'hi ha estils absolutament diferents. Hi ha varietat enorme en València i en qualsevol altre lloc. Però sí que és de veres que hi ha una gran densitat de bons il·lustradors. Sí, sí. Això per què és? Això és... Per què és? Ah, no tinc ni idea. No tinc ni idea. Però és cert, n'hi ha molts i molt bons valencians, sí. No, m'interessen més la varietat, la novetat, m'interessa molt. I per tant m'interessa això més que un estil ja pues, molt vist o molt clàssic, però jo continuo admirant els clàssics i els grans mestres de la pintura i de la il·lustració, i ahir n'hi ha de tot. Jo crec que jo estaria més bé en contra de l'academicisme ranci en la mesura en què projecta uns valors que a mi no m'interessen, no? Que comunica unes coses que a mi no m'interessen. Però no és qüestió d'estètica, és qüestió d'ideologia o d'ètica. Sí, me l'imagine, potser este llibre no ho sé, caldria pensar-ho, però sí, m'imagine llibres amb animacions. Però estic més bé pensant, o estem pensant més bé els il·lustradors en productes molt diferents al llibre. En algo que no és llibre, que serà una altra cosa. El llibre és un format i un suport perfecte que no necessita més canvis ni més variacions que les que comés ja i que és impossible de millorar. El que tindrà que eixir suposa que és una altra cosa diferent completament. Més interactiu, moviment, però serà un producte distint. No serà un llibre, serà una altra cosa. Però sempre m'ha interessat, de fet, doncs, com tots els xiquets, quan jo veia les pel·lícules de dibuixos animals, jo em quedava embobat mirant-les, i jo volia fer això quan era major. Però clar, així a València i a Espanya però no n'hi havia massa possibilitats. I no ho vaig treballar. Per tant, és una assignatura pendent, que sí, que en qualsevol moment pot ser que m'agafi a ella i la desenvolupi.